Continuem així al lliure directe, continuem a Ràdio Clara i com cada dimecres anem a començar amb l'espai de València Clara i Transparent que realitzen les companyes d'ACICOM, de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Anem a saludar ja a José Ignacio Pastor. José Ignacio, bon dia. Bon dia a totes i a tots. Programa 66 estem. Possiblement serà l'últim d'esta temporada perquè s'acaba en alguns col·laboradors com Juncal, que l'hem tingut de baixa i acaba les pràctiques i és una gran editora dels vídeos, i també Domingo Almiñana, que avui per un tema familiar no pot estar amb nosaltres, que tenia previst, però bueno, volem continuar molt potent i després parlarem d'això. El dia 5 a les 6 i mitja de la vespre estem convocant a tothom que ha passat per el programa, totes les entitats, totes les persones, sota el lema de els grups socials prenem la paraula. I bueno, pues estem esperant coses interessants, és un tema que organitza ACICOM, con la col·laboració, com no, de Radio Clara, i després parlarem. Bé, avui el programa el fem, bueno, pues avui no tenim píndola també, perquè n'hi ha un problema d'edició, els programes cada vegada demanen més pasta, i Francesc ha tingut un problema tècnic con el programa d'edició. Francesc Fenollo Seitén, que de tirant de veu i així com, que fem la píndola. I tenim a Juncal. Bon dia, Juncal. Bon dia. Recuperada. Estàs forta perquè deixa neumonia. No, en teoria no. No. Però sí, ja estic bé per a parlar. Molt bé. Bueno, hi ha que dir que Juncal, a pesar de tot, ha estat darrere en màquines, com ha pogut, tossint, i bueno, pues, ha estat fent un treball bestial que vos presentarem també el pròxim dia 5, en l'octubre, i veureu. Bé, avui tenim també en l'estudi, tenim com no, a Tocha, a Manolo, bon dia. Manolo. Bon dia, muy buenas. I tenim al tècnic de so, que no té so, que està de pràctiques, sabeu... De... S'ha quedat sense veu, però el vídeo no s'escapa. Molt bé, doncs pues Iago està ahí, que està fent les pràctiques de formació professional en so del Juan Comenius. I bueno, jo mateix, que José Ignacio Pastor, al peu del canó, i dirigint esta orquestra que bueno, intentem no desafinar, no? Bé, avui... Posem fi a la temporada, com vos diem, i en juny, de moment, si no s'oferís ningú a col·laborar, tancarem el programa i descansarem, perquè això és molt, molt bèstia. És a dir, fem una horeta de programa setmanal, però són 10-12 hores de feina de cadascú des que està darrere. No és una indirecta. És a veure si algú que acaba les pràctiques s'enganxa. Bé, passem al sumari. Avui tenim un sumari molt adient per a lo que diguem habitualment, per a persones i entitats que s'ocupen i preocupen de millorar la societat. Tenim primer que res, i ja els tenim així, a la plaça de Bats, nova organització, que es tenim a Blanca Jiménez, que és la seua tresorera de l'associació provisional de la Junta del Consell Provisional, i Joan Olmos, que és el president provisional també del Consell. Bon dia. Bon dia. Com esteu, bé? Molt bé. Preparant una nova activitat que ara parlarem. Molt bé. Després tindrem a Maria Alandes, que sabeu que és una de les persones de l'equip, o impulsora de l'equip de la Mataobras, que està fent un gran treball sobre els pisos turístics i què està passant. I finalment tindrem a la Comissió Ciutat Port, que vindran quasi res Carmen Romero, Núria Tamarí i Antonio Belenguer, representants de la comissió, a parlar de la situació i sobretot de la convocatòria de manifestació contra l'ampliació del port que n'hi haurà el divendres vinent. Per tant, un programa carregat. I acabarem parlant d'esta trobada de grups socials Prenem la Paraula, que, bueno, pues que mos entrevistarà Juncal, a mi mateix i també a Manolo com a membre de Radio Clara, pues que també dirà la seua. Ja m'ha liat. Bueno, acabem entre col i col en Sisam i l'agenda ciutadana, i avui no tindrem píndola pel valencià, l'agenda ciutadana que s'encarregarà Juncal, que l'ha organitzat i que pretenem millorar també, i la presentarem el dimecres de la setmana que ve. Bé, tenim línia oberta, està anunciat el programa, si algú vol preguntar o vol fer alguna qüestió, tenim per una banda el Telegram i el WhatsApp obert, 601 27
44-74, i a la gent que està en la ràdio no ho mos veu, però que esteu en streaming, apareix així en la imatge el telèfon. Constantment. Anem allà i comencem. Bon dia. A veure, Joan i Blanca, el primer que fem sempre, preguntem a la gent que està darrere de les projectes, de les entitats, per què s'han implicat i com les ha donat el punt de dedicar a això? Perquè lo polític és personal i lo personal és polític. I per tant, conteu-nos, Blanca, tu per què t'emboliques en això, encara que alguns teniu una llarga trajectòria en altres coses, però això de València Plaza. La plaza de Bats. Mucho cuidado. Pues vamos, es que claro que había que estar, porque además no es interesante, es interesantísimo. Yo, en mi opinión, creo que si hay algo que determina la vida de las personas, que se habla tanto, la vida de las personas, es el espacio urbano. Entonces, la plaza lo que intenta es hacer un ágora, un foro de debate sobre el espacio urbano relacionado con las personas. Quiere decir, tener un espacio amable, que suponga que tú tengas encuentros, pues, con, no sé, con otros nietos como los tuyos, con otros niños pequeños, que tengas un centro educativo tan magnífico cerca como, por ejemplo, Juan Comenius. Lo resalto porque me parece una experiencia magnífica y lo conozco. Que tengas un centro de salud, que cuando vayas por las mañanas puedas hablar con el frutero, con la farmacéutica. Todo eso es determinante para tu vida, pero diría más, es una de las cosas más importantes de tu vida. Molt bé. Joan, i tu, que després de tantes voltes que has pegat en la vida, has estat en Terra Crítica, has estat treballant els temes de mobilitat, has sigut professor emèrit actualment, bueno, no sé si és emèrit o jubilat, no sé com se diu, però bueno. Jo no estic jubilat, estic jubilat en actiu. Ah, molt bé. Perquè la condició de professor universitari no es perd mal. Molt. És com la professió, quan a algú l'ordenen sacerdot, li diuen tu és sacerdos in eternum, encara que després te secularisses, tu continues sent sacerdot. Però això va passar el mateix, molt, no? I creiem, i això és l'origen de la plaça de Bats, que hi ha un espai necessari on permanentment estiguem qüestionant. Estiga qui estiga en el govern, i vull aclarar que això no és una resposta al que va passar ara fa un any, estiga qui estiga en els llocs de responsabilitats, cal que hi hagi una ciutadania conscient, crítica i alerta. I això és el fonament. Sorribes parlava de que el País Valencià és un país de ciutats. Això vol dir que ignorem o marginem o menys tenim el que passa fora de la ciutat? En absolut. Ciutat i camp són dos realitats que se realimenten, però la realitat urbana, com diu Blanca, és un espai urbà on passen moltes coses. I sempre parlem de l'habitatge i de la vivenda i s'oblidem de que hi ha un espai que no és l'espai buit de la ciutat, que és l'espai ple i tal, que ahí estem. De fet, jo crec que algo ha influït també, encara que ha sigut una decisió assembleària, el tema del nom, jo vaig estar en la participació, però perquè tu l'últim llibre és un llibre que parla de les places de la ciutat. Com un concepte. El llibre té un títol molt potent que se diu La reconquesta de l'espai urbà. Molt bé. Que és una tasca en la que estem, que encara té moltes coses per a reconquistar, perquè, torna a insistir, sempre s'ha considerat en l'urbanisme fins i tot que l'espai públic era l'espai buit de la ciutat. Fins que va arribar Jan Gehl, que és un arquitecte danès molt conegut, que va dir, no, l'espai urbà en el carrer és on passen les coses. Clar. I va publicar un llibre fantàstic que se diu La vida entre els edificis, que explicava de manera fantàstica tot. I ahí estem, no? És un poc la història. Dir-vos que, per si també ajuda a motivar, l'Associació de Veïns Amics de Velluters estem posant en marxa, i una de les estratègies que estem ja, que és mensualment fem un esmorzar o un berenar, demà tindré un berenaret a la plaça del Pilar, conèixer inclús la ciutadania, perquè, clar, amb aquesta gentrificació, turistificació i cada un en sa casa no ens coneixem, no? Entonces, estem ja, ho hem fet en l'Hort de la Boixa, hem fet en... pues és una estratègia que estem fent. Contem-nos com està sent el procés
de naixement, perquè és un procés molt bonic, jo crec que està acudint molta gent, de lo que és la plaça de Bats. En què situació, o sea, què és l'últim que s'ha fet i què són els projectes? Luego parlarem de l'activitat que n'hi ha per al dia 4. Bueno, pues como bien has dicho, es un proceso que se hace de una manera asamblearia, es decir, no queremos que sea una, cuatro o cinco personas que decidan, sino que sea participativo, superar lo representativo por lo participativo desde el inicio. Entonces, como hemos comentado antes, hasta el nombre ha dado lugar a un debate muy enriquecedor, porque el nombre también contiene un contenido que explica muchísimas cosas. Y luego, pues nada, hemos hecho unos estatutos que, bueno, pues que se han presentado en el registro. Ahora depende de que se registren ya de manera definitiva y a partir de ahí empezará ya la posibilidad de formar parte como membresía de una manera, digamos, oficial, incluso alguna cuota. Son cuotas que no son económicamente muy importantes. Serían a elección de la persona socia entre 50 o 100 euros anuales, en fin. Sí, que no tenías que un tall de acceder por el tema ese económico. No, en absoluto. Y luego los actos abiertos a todo el mundo, es decir, contribuir y formar parte de en la programación y tal, y luego ya... Ya, a banda del tema organizativo... Ja s'ha fet alguna activitat ja de pensament i de debat. Crec sí. Que bueno, l'última del rector Peset. Sí. Conta'm-nos. De tota manera, a mi m'ha sorprès un apunt més. M'ha sorprès el procés de participació. No ens esperàvem que en tres sessions que hem muntat preparatives hagin acudit una mitjana de 60-70 persones. Això què vol dir? Això vol dir que sí, que hi havia gent que estava pensant que calia. I hem d'aclarir, i des del primer dia ho hem dit, que no volem competir, que el que volem és col·laborar, que volem ajudar i que volem reforçar. I també vull dir una cosa, ja que està aquí Juncal, que és la menor, crec, del grup que estem aquí, que estem intentant, els sèniors, estem intentant que el relleu se produïsca. És a dir, que comença a haver una participació cada vegada més forta de la gent jove, perquè això és el futur i això és la història. Molt bé. Respecte a el que hem fet fins ara, hem fet un primer debat, va estar molt bé, en el PSET. Volem fer un conveni a la Universitat de València per a interactuar, i aquest debat va ser molt interessant sobre els moviments veïnals i la qüestió de gènere. I va estar molt bé, perquè, a més, a algú li va cridar molt l'atenció que havia un moment que entre les participants hi havia 5 dones, que no és habitual en les reunions la presència del sector femení. I ara ja estem a punt de celebrar la segona. Ara parlem de la segona. Endavant. Molt interessant el que comentes, perquè des del programa, i de fet el que volem fer el dimecres que ve va d'això, constatem la falta d'espais d'agregació, de hubs, que ara se diu en plan modern. És a dir, en el sentit de que n'hi ha molta gent fent coses, tal vegada molt en una situació de temps que no ens aplega la dona a la vida, però moltes vegades se perguem aquesta qüestió, i ahir tal vegada ha fallat molt el que ha sigut els governs progressistes de crear aquests espais. De fet, hi havia un projecte d'espais cívics que s'ha quedat pel camí, perquè no hi ha reglament de participació ciutadana modificat, encara està vigent el del 2014, que és fet per el Partit Popular, i però també, en general, no s'ha fomentat aquesta activitat d'entitats de tercer grau, podríem dir, que puguen... I per tant, jo crec que això explica també que ante una crida d'un espai amable, obert, a construir entre tots i totes, la gent acudís. És a dir, però fa falta, i això és un curro, ser agregadors. L'altre dia parlàvem en Domenico Di Siena, que està també potenciant un tema que és València Ètica, i diu, clar, la persona que fa d'agregador li bufeten de totes bandes, perquè uns volen que siga dels meus, a l'altre no, això n'hi ha que un tema plural. Però és que això és fonamental, si me lo permites, el debate, huir de los pensamientos simplistas y profundizar entre todas las personas, todas las asociaciones, llegar a conclusiones. Algunas te convencerán más, pero ese espacio abierto, de ya no solamente de pensamiento crítico, voy a citar a Martí Domínguez, de conciencia crítica, yo creo que es fundamental. Es que les arches socials tal vegada mos estan influint també fins a eso de blanco, negre i de poc. Bueno, avui, sobretot, el que volíem era parlar de la gran qüestió que heu muntat per a la setmana que ve,
en el Jardí Botànic, en la sala d'actes Joan Plaza, que és, bueno, pues és un saló d'actes potent i a més molt congruent con el tema a tractar. Conteu-nos. Bueno, estem en l'any 2024, hi ha un fenomen que està ahí, encara que jo no he vist molta moguda a nivell popular, que és la capitalitat verda europea, i creiem que era una ocasió important per a replantejar el paper de la ciutat respecte als impactes socials i mediambientals. És a dir, que no és tant el fet de celebrar, perquè en aquesta carta oberta que estem difonent diu el premi, no és un premi al passat, sinó que és un compromís amb el futur. Això és el que nosaltres volem, perquè tenim la impressió, això no és un prejudici, perquè ja n'hi ha mostres, clar, de que este govern no s'ho ha pres molt seriosament del tema. Per tant, és una oportunitat magnífica per a reflexionar què és això d'una ciutat, una ciutat verda. Hi ha exemples en el món, hi ha antecedents de capitalitats verdes europees, i aquesta és una oportunitat. Hem plantejat un format que crec que pot ser interessant, que és una mena de debat, un diàleg entre dues persones, de provada solvència comunicativa. Qui són les persones? Bueno, un és l'arquitecte Rafael Rivera, i l'altre és Eric Hasley, que és molt més conegut per les performances que fa anomenades por mis webismo. No? Sí. Sembla que és una cosa frívola. Els dos són molt bons comunicadors. Sí? Bueno, aquesta és la història. També n'hi ha programat, perquè ja ens ho han enviat, hem contactat amb el grup de dones suïsses que han plantejat un contenciós davant dels tribunals. Dones grans. Dones grans, o grans dones. I ens han enviat un vídeo molt interessant que el projectarem. És a dir, que la sessió pot tindre un atractiu especial, perquè ja sabíem des d'inici que això de parlar només de la capitalitat verda no era suficient. O muntem una entretinguda conversa, o serà avorrit, perquè ja sabeu que les sessions a vegades se fan un poquet avorrides. I això és un poquet el programa. I hem difós, com vos he dit, és una mena de manifest, no m'agrada tant, però una carta oberta, que diu coses, pues, això, comença pel títol, de que això no és un premi al passat, que és un compromís amb el futur, i ahí sí que fem una relació d'exigències. És a dir, no anem a consentir un pas enrere, i anem a demanar que se complissin almenys els compromisos que el govern ja va acceptar. Estic parlant de com projectes que se feren mitjançant un concurs i que foren resolts i que estan pendents d'execució. I ahí n'hi ha una llista important. Sí, n'hi ha que dir que el ser capital verd europea és una qüestió de concurrència competitiva en tota Europa, que València ha aconseguit això perquè ha presentat un projecte que ha implicat a molta gent i que, a més, el mes de juny acaba 6 mesos que n'hi ha que presentar l'informe d'indicadors de gestió. N'hi haurà que estar, perquè si estudiem, per exemple, els indicadors d'Estocolm que se van presentar en el juliol, són públics, és bestial el control que n'hi ha. O sigui, no sé com van a solventar això, perquè, clar, si en una jornada sobre espais naturals a l'Albufera el regidor del corresponent diu les animals que va dir, pues, clarament sembla que no va per a... No està complint el que s'havia compromès la ciutat, no un grup polític, no, s'ha compromès la ciutat. No? Sí. Desde luego los compromisos se cumplen, y efectivamente, o sea, la fiscalización de la Unión Europea no es una fiscalización únicamente de números, es de objetivos, que eso es muy importante en la Unión Europea, de cumplimiento de objetivos, y eso se evalúa de una manera muy seria, por lo tanto, esto nos lo tenemos que tomar muy en serio, y nosotros vamos a proponer también acciones, ¿no?, para que se haga efectivo. Es decir, no es solamente un sitio de debate y de pensamiento y de conciencia crítica, sino también proponiendo propositivamente cosas para mejorar, ¿no? Claro. Un bon govern estaria desitjós de que existís gent com la plaça de Bats, que ajuda, no? Això seria un exemple de bon govern i de governança amb la ciutadania preocupada i ocupada per aquests temes. Sí. No? Perdona, José, és que és important un tema, això que acabes de dir. N'hi ha una assignatura pendent des de fa molts anys, que és el tema de la participació. Efectivament. On sempre pensem que la participació és una qüestió que té que sorgir de la base i que els de dalt no han de propiciar. D'ací una estona teniu unes reunions de la Comissió Ciutat-Port,
I aquí tenim un exemple de llibre, de com és possible que un tema tan important hagi tingut que eixir a la llum i hagi tingut que donar informació, gratis et amores sempre, en especialistes que no cobren per a res, i l'administració ha estat la boca tancada. Siguen governs progressistes. Com és possible que un tema que condiciona el futur de la ciutat d'aquesta manera no se pugui haver fet un debat públic provocat per l'administració? Provocat per l'administració. Escolta, anem a veure què fem del nostre futur. Però és que això val per el que estem parlant avui també de la capitalitat verda europea. Jo el que estic esperant del govern anterior i de l'actual que diguen anem a fer un debat públic sobre què representa això. El projecte de la Unió Europea, perquè jo vaig participar en aquest projecte, tenia una part de governança, que jo portava entonces el govern obert i transparència, i vam estar elaborant les compromisos que n'hi ha de governança, inclús, per exemple, dades obertes sobre com funciona i tal. No sé què és el que està passant. No sé què està passant. Tenim sempre que anem a empresa i anem a editar després el vídeo que posarem tota la informació, tot el que m'està parlant, la carta oberta a la ciutadania i tal, però diu, com la gent pot contactar? Ja n'hi ha web i tot, encara que està en proves, però ja n'hi ha web. Com és la web? Ja tenim una web provisional. Molt bé. Que ara no recorde la cita. A buscar la plaça de Bats Urbans i Salem. Sí, busqueu la plaça perquè l'adreça és un poquet xn-laplaçadebats-odd.eu. És molt fàcil. Però la plaça de Bats hi apareix. I ahí hi ha informació de lo que estem fent, de lo que anem a fer, dels pròxims debats. Este és el de la capitalitat verda europea. En setembre, salut pública. La següent, habitatge i... Sinogarisme. Blanca va introduir el tema del sinogarisme, que és molt, molt, molt important. Molt important també. I en primera persona, van a venir persones que estan en esta situació a hablar. No hablamos por, sino molt ellos bé. Hablan. I elles. Després és important també que ahir poden adherir-se a l'associació, en eixa web, com pot semblar. Ahir n'hi ha que dir que també n'hi ha un correu electrònic, que és debatsurbansvlc@gmail.com, que se pot escriure per a inclús confirmar que la informació, aportar idees, etc., que això poc a poc... O simplement que vulguin estar en la llista que tenim ara quasi més de 250 persones que ja estan interessades, a les que els enviem correu sense cap compromís, és a dir, per a mantindre informació de les coses que estem fent. Perfecte. Sí que vos recomano que, per exemple, posar el Linktree, que és un dels sistemes on és molt fàcil trobar Linktree plaça de Bats, i ahí apareixen tots els enllaços, els documents, etc. Inclús la forma d'adherir-se, perquè estem practicant en alguna entitat i anem aprenent, com heu sentit abans, que a Manolo li preguntàvem, passa-mos això i aquesta nova aplicació que t'has trobat. Passa-nos el Linktree. A mi arriba un moment ja que me superen les innovacions tecnològiques, arriba un moment que no acabem, no les podem pair de farmar. Pues feu, mos queda un temps final d'una crida, minuts de publicitat. Què li diríeu a la gent que mos està escoltant o que mos va a veure després? Bueno, pues que es necesario que tengamos espacios para debatir lo que nos importa en el día a día relacionado con la ciudad. Un espacio libre, un espacio de pensamiento crítico, un espacio donde van a hablar los protagonistas. Y aprovecho para hablar de la que me han encargado a mí organizarlo, de los sin techo. Vemos a las no vemos ni siquiera a las personas sin techo. Es tremendo que consideremos con una deshumanización total, que no son seres humanos, ¿no? Ha habido incluso personas malvadas, en mi opinión, que lo han tratado como si fuera un problema de limpieza, y no. Y tenemos que ver a los seres humanos y darles voz en primera persona. Y como esto, salud y... Que la gent, quan vaig pel carrer, deixo descansar una mica el mòbil i això li permetrà veure un món que moltes vegades passa absolutament desapercebut. Feu una crida concreta. L'acte és el dimarts que ve, dia 4. A quina hora? A les 6 i mitja de la vesprada. Jardí Botànic. Entrada per la carrer Beato Gaspar Bono, que és el saló d'actes. És fàcil perquè allí enseguida posen cartells que porten al lloc, no hi haurà ninguna pèrdua. És una oportunitat de més també per als que no ho coneguen, pegar una passejadeta pel Botànic, que és una de les joies que té esta ciutat.
Eixe dia el debat és València, capital verda europea. Molt bé. Aprofito per dir que a les 6 i mitja es comença l'acte, però si vols un poquet abans, n'hi ha una exposició magnífica que el comissari Escarra va entendre així la setmana passada. És una passada sobre la memòria gràfica del jardí botànic. Que està en l'estufa freda. L'estufa freda, que és on en principi estava anunciat. Molt bé. Bueno, pues res més i que siga tot un èxit i esperem seguir des del programa totes les activitats i en l'agenda anar posant, com després llegirem en l'agenda, està inclosa també aquesta activitat. No, és que volia concretar exactament l'hora, tinc així el cartell, és el dia 4 de juny a les 7 de la vesprada, Saló d'Actes, Jardí Botànic de València. Martes, Sí, maig. Molt bé. Vinga, a les 19 hores, 7 de la vesprada. Fins pronte. Moltes gràcies per vindre i sobretot per la feina que feu. Per donar-vos l'oportunitat de fer esta crida. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu. Bé, anem amb la primera part de l'agenda SICOM. Avui a les 6 de la vesprada tenim De què hablamos cuando hablamos de emergencia climática. Proyección de cápsulas del documental 50 grados. Intervención Andreu Escrivá, Marian Sintes i Àlex Guillamón. Tindrà lloc al Saló d'Actes del Centre Cultural La Beneficència. També avui, per la vesprada a les 7, tenim el cicle de converses 30 anys del Premi Estudi General El futur del servei humà, amb José Alonso i Adolf Tobeña. Tindrà lloc a l'Espai Ciència al Centre Cultural de l'Octubre. Demà, de 5 a 8 de la vesprada, el taller Stop al Acoso, basat en el llibre Mi vida con alas de colores. Tindrà lloc a l'Espai Ronda, Avinguda Aragón, de 7 a València. També demà a les 7 de la vesprada la conferència La situació de la ciència i tecnologia i de les treballadores i treballadors a l'Argentina de Milei, a càrrec de Luis Zas Navarro, sindicat de les telecomunicacions d'Argentina i sindicat Foetra. Tindrà lloc a la seu d'Intersindical Valenciana al carrer Juan de Mena, 18, als Baixos. El 31 tenim de 9 i mitja a 2 el segundo encuentro de participación ciudadana en salud en barrios, pueblos y ciudades, que tindrà lloc al Saló d'Actes de la Direcció General de Salut Pública a l'Avinguda Catalunya 21. També el 31 a les 6 i mitja de la vesprada la manifestació no a l'ampliació del port, que tindrà lloc i l'eixida des de l'Albereda entre el pont de les Flors i el pont d'Aragó. I per últim, el 8 de juny a les 10 i mitja, la ruta literària La Sega, per Martí Domínguez. Així des de Catarroja a les 7 i quart del matí, carrer Rei Jaume II, i a Bétera a les 7:50, a l'Albereda escultor Ramon Inglés. Fins així, l'agenda SICOM. Reprenem així el xerrem i l'apartat de qui és qui. Tenim ara el plaer de tindre nosaltres a Maria Landes. Bon dia, Maria. Bon dia, què tal? Molt bé. Ella ve en representació d'aquest projecte que està en marxa i que ha despertat molt d'interès, que és la Mataobras, i s'ha definit Mataobras, Associació d'Afectats per Baixos i Vivendes Turístiques en València. Exacte. Molt bé. Maria, sempre preguntem a la gent que està darrere dels projectes, dels col·lectius i demés, què és el que te va animar a presentar-te, vull dir, a dedicar-te a este tema. Què te dic, tu professionalment, què eres, quin és el clic que dius, ostres, perquè a més no pareu de tindre activitat. Conta-nos com és aquesta implicació, perquè lo personal és polític també, no? I de fet no sé si també t'ha aplicat personalment el tema turistificació. Conta-nos. A veure, jo sóc afectada, jo tinc un baix turístic, estan en obres, que tinc que dir que volien fer-ho en 3 mesos, van començar el mes d'agost de l'any passat i encara no han acabat, perquè per això sé que la mata obres. Aleshores, no sé si ho acabaran o no, però de moment està costant-los. I la mata obres va néixer perquè jo vaig anar a l'Ajuntament, vaig descobrir que no tenien llicència d'obra, encara que no tenien llicència d'obra, pues no podia vindre l'inspector, després ja va vindre, després va paralitzar l'obra, després que dien que sí que els donaven permís per a continuar, i clar, jo veia que l'Ajuntament no me donava una resposta satisfactòria i que defengués els interessos de la comunitat de veïns, i vaig dir, pues tinc que fer algo, i vaig fer una pataleta en internet, perquè va ser una pataleta a través d'Instagram, i quina va ser la sorpresa de que hi havia més gent en una situació pareguda amb les mateixes inquietuds, i se va canalitzar tota aquesta energia i la Mataobres, pues el que era per a mi una pataleta s'ha convertit en un projecte. Tu tens formació jurídica o...
Sí que tinc, però l'autodidacta és molt gran. Autodidacta en el tema de l'habitatge, però jo soc treballadora social. Val. Aleshores, dins de la carrera també s'estudia una part de dret, i en el nostre treball pues, també se toca un poc de dret, però no soc advocada ni m'aproxime, ja volguera. Bueno, per això me vendria bé. Esta qüestió que cada vegada està més, i a més pareix que és imparable, ara l'Ajuntament ara parlarem de l'anunci este de moratòria, però... La mierdatòria. Tard i mal, no? I a més segons per a quines coses. Lo que sí que estem veient és que n'hi ha una resposta. Teniu el recolzament, per exemple, la Federació d'Associacions de Veïns, alguna associació també, i esteu anant, que jo ara te demanaré també cita per a la nostra associació, perquè som de Ciutat Vella i, clar, Ciutat Vella és un dels llocs més bèsties i els baixos estan desapareguent tot el comerç i demés. No? Lo que és curiós és el que tu dius, és a dir, que tu prens la decisió personalment. Però, clar, així n'hi ha una sèrie d'estudis que se van fer bueno, pues a través de molta gent, que era això dels pisos turístics, que hem hackejant un poquet els sistemes de l'Idealista, B&B i demés, i bueno, ja donava unes xifres de fa 4 o 5 anys de més de 6.000 apartaments il·legals que l'administració diu que no ho sabia. Com que no ho sap? Però si t'estan oferint la informació, perquè a través... És molt fàcil veure-lo, perquè està la llista de conselleria, que són dades obertes, que qualsevol persona pot entrar i veure-lo, i tu pots comparar el que n'hi ha en plataformes tipus Airbnb, pues comparar lo que n'hi ha en plataformes tipus Airbnb amb lo que fica a la conselleria i veus de seguida que n'hi ha, si no m'equivoque, un 45% d'habitatge turístic il·legal. Clar. Que a més, a banda de la il·legalitat en un estat de dret, el problema és totes les conseqüències que està creant. Tu en la pàgina web i de més, i sobretot a l'Instagram, que eres molt activa, o molt actius, perquè també n'hi ha alguna altra gent, però bueno, tu eres la que ha tirat el carro i a més se nota, perquè dius, m'impliquen això, no? Això, m'imagino que te consumís temps a punta pala. I energia, i de tot. Bueno, contamos, perquè podíem entrar en unes recomanacions. Heu repartit un model de què fer a les comunitats de propietaris. M'imagino que està havent problemes també, perquè n'hi ha algunes comunitats de propietaris que ja n'hi ha molts propietaris de pisos que ja estan en turístic i, per tant, volen negar-se. Quin és el procediment? Perquè ahir el tens molt ben explicat i el penjarem també en el procediment és fer una junta. Pues si no és la junta general, que se fa una vegada a l'any, pues una junta extraordinària. I en aquesta junta extraordinària té que votar-se la prohibició dels habitatges turístics. Insistix, la prohibició. Per què dic la prohibició així de manera molt rotunda? Perquè sabem que des del col·legi d'administradors estan dient que no es pot prohibir. I sí que es pot prohibir, de moment. A lo millor en un futur no, però de moment sí, es pot prohibir. Això ho dic categòricament. Val. Val, se vota la prohibició i cal que siga una votació de les 3/5 parts de propietaris i 3/5 parts de quota de propietaris. A veure, 3/5 parts dels propietaris... És el 60%. Val. El 60% tant de la quota de propietari com de la gent assistent a la reunió o el que fora, no? La quota de propietaris, perquè no ho sàpiga, és que n'hi ha pisos que són un poquet més grans i un altre és un poquet més xicotius. Pues el que és un poquet més gran, el seu percentatge és major, ja està. Ahí entra també, normalment per estatuts, els propietaris dels baixos també. Clar, tenen que votar tots. Val, val. I compta si voten o els que estan presents en l'assemblea, en la junta? Els que estan presents, ells voten. I els que no estan presents tenen 30 dies per a pensar-se si voten o no voten. Vale. I el seu vot, jo tinc entès, i així sí que tinc un dubte, he de consultar-ho amb l'advocat, jo tinc entès que anava el que dia la majoria. L'altre dia vaig estar en una xerrada i l'advocat va dir que el seu vot aniria com per a positiu, com que han dit que sí, que d'acord. Aleshores, jo tinc el dubte. Vale. Però bueno, que els que no estan presents, el seu vot també se computa passats els 30 dies. I podríem arribar a aquest 60%. Molt bé. Què estàs notant? Perquè en les... No, perdó. No. Sí, continua. Val. Després n'hi ha que anar al notari i del notari al registre de la propietat. Per què? Perquè aquest acord que s'ha fet en junta només afecta als que estan ara mateix dins de la finca, inclús els baixos, però si se ven a un tercer, el tercer, quan faig la compra, anirà al registre de la propietat i dirà, no n'hi ha cap provisió, aleshores a ell no li tocaria. Aleshores cal formalitzar-ho. De què estar advertit, perquè si no pot haver una demanda d'un comprador que diga, jo l'he comprat per especular o per fer pis turístic i no, ningú m'ha dit res. Això està en el registre de la propietat. Aleshores, té que estar al registre de la propietat. Estan dient que el preu és entre 3.000 i 6.000 euros, fer això.
pues nosaltres, jo ho he fet a la meva finca, no ha sigut així per a res. Tenim companyes que ho han fet i tampoc ha sigut aixina. Varen parlar en el col·legi de notaris. Ens digueren que era alrededor de 500 euros. A ma casa ha sigut alrededor de 500 euros. A la casa d'una companya també el mateix. Varia el preu segons el registre catastral o no sé què, però a 1.000 euros o 3.000 euros, com diuen, no tindria que arribar. Clar. Si n'hi ha cap dubte i la comunitat de veïns pues, té por de tindre aquestes despeses, el que tenen que fer és demanar pressupostos. Ja està. Ja està. Sí, ahí el tema és que depèn si s'ho gestiona la pròpia comunitat, si l'administrador abusa o si n'hi ha una gestoria que fa. Però sí que és preocupant el que has dit. O sigui, els administradors, jo anava a preguntar si n'hi ha una aliança en el col·legi d'administradors, perquè això seria important, perquè clar, són els que informen normalment a les finques i cada vegada més grans que la gent potser no se coneix o no n'hi ha ningú que vulgui assumir o que li toca la porta que li toca assumir la presidència diu que no pot o no sap. El col·legi, heu tingut algun tipus de reunió amb ells? He demanat una. Ja. Les vaig escriure esta setmana mateixa perquè me vaig enterar d'això, que n'hi havia un consell que estaven donant als seus administradors que digueren que no, que millor lo que fica, perquè la llei és veritat que diu limitar o condicionar, però n'hi ha províncies on s'accepta limitar, la limitació més gran quina seria? La prohibició. N'hi ha províncies que s'accepta això, però n'hi ha unes altres províncies que no, que diuen que prohibir i limitar no és el mateix. Què diuen a València? A València no n'hi ha una jurisprudència ara mateix. Aleshores, sí que s'està prohibint i sí que s'accepta el registre. N'hi ha notaris que no volen signar-ho, doncs te'n vas a un altre, ja està. Vale. Sí, perquè a més és això. I el col·legi notarial heu pogut tindre algun tipus de reunió? Perquè... No, reunió no hem tingut. Ha sigut més escriure, demanar la informació, ens digueren això del preu i ja està. Val, perquè alguna vegada nosaltres per altres temes hem intentat com així com el col·legi notarial i és una barrera impressionant. Inclús hem tingut que anar a juir per alguns temes, no? Perquè diuen que no tenen obligació i són una entitat de dret públic per a unes coses, vull dir que això estaria... perquè seria molt interessant que, per exemple, el propi ajuntament, el col·legi notarial o el col·legi d'administradors penjaran al seu web la informació que elaboreu vosaltres directament. Pues seria molt guai i seria obligació de l'Ajuntament tindre la ciutadania informada. Jo tinc que dir que a nosaltres ens ha arribat per Twitter, que potser no és una forma molt formal, però ha sigut per Twitter, que ens volien denunciar. I per què? Per donar informació? Me vols denunciar? Això és com el xiste, no? De preguntar és ofendre. Clar, pues el xiste és el mateix, clar. No? Donar informació és il·legal. Aleshores, pues bueno. Clar. Mos pregunta alguna gent també, mos ha plegat alguna pregunta a través del Telegram. Què passa? O sea, ¿qué concepto es? Lo que está de moda vega es que es desfer el habitatge y convertirlo en pisos o en habitaciones que se lloguen o incluso no se reforma y se lloga habitaciones y demás. Eso está pasando en muchos llocs. Te puc dir que en Ciutat Vella és pisos grans, de, per exemple, l'Avinguda de l'Oest, que són pisos de 140-150 metres, se posen 5, 6, 7 habitacions i bueno, això entra... En què entra? Perquè és un tema legal, és il·legal. El tema dels baixos diuen que és legal. Però com turisme? En principi, normalment són... Se lloga habitacions, un pis per habitacions, normalment són estudiants, són turisme, són gent que està de pas, però clar, lloguen per 500 euros cada habitació, si n'hi ha 5... És que n'hi haurà que veure què tipus de contracte n'hi tenen, vale. Perquè no és el millor... És que vull parlar-te'n ràpid. No és el mateix llogar una habitació per a viure que per a estar una setmana. Clar. Aleshores n'hi hauria que veure si és turístic, si no és turístic, si és residencial... Sí, bueno, els anuncis que s'estan apareguent són moltes vegades els que posen con la condició de que és temporal, o sigui, que no és... que no és per a viure. No clar, és que per altra banda està la tipologia dels nòmades digitals, per exemple, que a lo millor venen per a 6 mesos i després se'n van. Mira, el que no se pot fer, i això sí que ho sé jo de memorieta, és tindre un lloguer per a estudiants i quan arriba l'estiu els dius, o estudiants vol que siga, sí. Quan arriba l'estiu li dius al que viu que té que anar-se'n fora perquè per a l'estiu serà turístic i després tornes a fer-ho residencial. Això no pot fer-se, això és il·legal també. Sí, home, ahí és curiós perquè, clar, l'especulació que n'és tan gran, perquè inclús
la gent que lloga per a vivenda habitual té unes desgravacions fiscals importants, però no les importa, perquè clar, estem veient, l'altre dia vaig veure un anunci en l'Idealista de pis de temporada en la plaça de la Reina, 6.000 euros al mes. Dic, com? De 60 metres quadrats. Vull dir, no sé si és un fake o què, però pareix que està per aixina. Clar, això el que està fent és que estan pujant els preus i n'hi ha molt propietari que també li entra una avarícia bestial. Què me contes de les plantes baixes? Perquè els baixos, nosaltres, per exemple, tot el que és el carrer Balmes, en el que era l'antic barri xino, en centre sí, de Belluters, està un munt de plantes baixes que pareixen gàbies, perquè, clar, pareix que sol li falta posar un mono dins o alguna cosa així, com antigament, no? Perquè, clar, són reixes, també està passant el carrer Túria, que ha sigut un sí, cas famós. Què passa con això dels baixos? Perquè diuen que els baixos no les afecta la moratòria. Si els afecta la moratòria, a més ho ha dit Maria José Català, no ho dic jo, sí que afecta. Vale. I un problema que hem vist, perquè conta-mos això que tu ja veus la casuística, és que demanen una llicència d'obres per declaració responsable i ja està, i luego no té res que veure la realitat de lo que fan. Clar, una declaració responsable se suposa que és per a canviar unes ratxoletes, una obra menor. I estan demanant declaracions responsables per a fer una remodelació total d'un baix que a lo millor era per a ficar un cotxe, estàs fent una casa, o algo paregut a una casa, perquè això també hi hauria que discutir-ho. Aleshores, no se correspon aquest tipus de llicència amb l'obra que s'està fent. Què se pot fer? Pues tu fas un avís a l'Ajuntament, que és la notificació, i l'Ajuntament té l'obligació d'anar i enviar un inspector i a veure si ha estat bé o no ha estat bé. Però és que al final dona igual, perquè el que fan és que diuen, mira, és que el que has demanat no és, tens que demanar una altra cosa. Demanen l'altra cosa i després pues, continuen. Què és el guai d'això? Que si se paralitza, pues, ahí tenen un poquet de temps la gent que viu a la finca de canviar els estatuts, li donen més temps, perquè al final sempre anem a la mateixa, n'hi ha que canviar els estatuts per a protegir-se front als baixos i vivendes turístiques. Vale. Si este tema, com penses que està afectant a la vida ciutadana, al veïnat en general, el fenomen dels pisos turístics? Què penses que serien els principals impactes que està tenint? Negatius, perquè positius, a veure, positius... diuen que dona molts diners, que això... Però aquí dona diners, a tu t'ha donat diners? Efectivament. Aquí dona diners, clar, al Mercadona dona diners? O el que té que aïllar la casa del soroll. Clar, perquè no és que vinguin i si gasten molts diners i no sé què, no, van al Mercadona i tal. Però és que me dona igual, on que gastessin molt diners. Jo vull veure una ciutat que és per als habitants, els que vivim així, no ser un parc temàtic. La gent està a casa i té soroll, perquè són turistes, els dona igual que siga dissabte que siga un dimarts per la nit, perquè estan de festa, estan de vacances, i és normal. Però el que no és normal és que tu, en una finca residencial, tingues un habitatge turístic, perquè les finques no són hotels. T'has comprat una casa en una finca residencial i de sobte s'ha convertit en una altra cosa, doncs pues no, això no podria ser. Tindrien que canviar-ho com estava abans, que no se podia. Però bueno. Com afecta negativament? Doncs pues mira, el soroll, la intranquil·litat de veure sempre gent entrant i sent que no coneixes. Després, el comerç de proximitat. Si tu ixes al carrer i vols comprar-te unes ulleres a una òptica, pues a lo millor ja no pots comprar-la al teu carrer, te tens que anar tres carrers més enllà o al centre comercial, perquè resulta que ja els baixos turístics estan copant-lo tot. Diuen, no, és que són baixos que porten molts anys tancats i millor així, que tindreu ple de rates i no sé què. Pues mira, l'altre dia vaig dir una notícia a la televisió, a Telecinco, que pensé que era, que havien estat preguntant per a comprar un baix que era de reparació de cotxes. I volien comprar-ho. També tenim el cas d'una dona a la Malvarrosa, este no hi ha a la tele, però el coneguem, d'una dona a la Malvarrosa que tenia una perruqueria i li van dir, mira, no te renovem el lloguer perquè anem a fer un baix turístic. Ella, no és que ella perds el comerç del barri, ella ha perdut el treball. Ara busca una altra planta baixa per a muntar el negoci. La gent que treballava en ella també ha perdut el treball. Clar. Sí, que és un fin. Mos quedem sense temps, però voldríem dir... teniu una web molt ben muntada, lamataobres.wordpress.com. També teniu les xarxes socials molt actives, tant en X, el que era abans Twitter, en Instagram,
i teniu un correu que vos pot escriure, que és lamataobres@gmail.com, no? Sí, important dir que nosaltres fem xerrades no només en associacions, també anem a comunitats de veïns i on siga, com si me dius de quedar en un parque i te donen l'explicació de la falla, perquè el que volem és que s'arregli. Jo te cridaré per a concretar cita, a veure com tens l'agenda, i fer una en Ciutat Vella, que possiblement la farem en Carrer Volta. I com anem a terminar, molt ràpid, la moratòria. Ojo, no tenim temps de parlar d'ella, però... Sí, di algo d'ella. Sí, pues que la moratòria, és que portes una foto, vaig a llegir les dades. Tu saps quantes llicències turístiques s'anaven demanant per mes? Una mitjana de 20. Saps quantes s'han demanat el mes de maig? 411. Mare meva. No és que s'hagi duplicat ni triplicat, no, 411. 411? 11, quan... 11 en un mes? A gener 25, a febrer 22, a març 16, en abril 20 i en maig 411. Algú ha dit, afanyeu-se que això va de bo. Clar, si fan una moratòria, que cada mes se demanaven al voltant de 20 i fan la moratòria i el mes de maig s'han demanat 411, tu ja tens els mesos que venien cap endavant ja estan omplits. És una moratòria? Doncs me pareix que no. Molt sospitós la certa connivència, no? Perquè han tardat, de fet, de l'oposició ha fet diverses vegades la proposta de moratòria, tant Compromís com el Partit Socialista, i Català no ha fet res i ara se ve que ja ho tenia apanyat o alguna cosa així, no? Vols dir? Pues, no se sap. No molt, se sap, però les dades són estes. Molt bé. Bueno, pues podeu escriure a lamataobres@gmail.com. Posarem en el vídeo tota la informació, inclús este folleto que has preparat, que és molt interessant, que mos has contat, de primer que n'hi ha que fer la comunitat de propietaris i demés, i esperem que això puguem parar-lo. Entre tots podem, però té que ser nosaltres. En els polítics no saben si poden comptar. Pareix que no, la veritat. Se ve que n'hi ha molta pressió econòmica d'alguns grups. Hi ha molts interessos. I molt important que si estan en obres encara esteu a temps de canviar els estatuts. Ah, molt bé. O sigui, que és possible encara que la gent hagi començat. Sí. Que és quan la gent se preocupa. Exacte. Perquè molta gent... Ah, no passa res, no passa res. I quan es comencen a veure les obres, quan s'assusten, diuen, això n'hi ha que parar-lo. Quan li veuen les orelles al llop. És possible, doncs. Sí. Molt bé. Bueno, pues gent com tu dona esperança a una vida millor, a que es preocupen i no ocupen de millorar la societat. I moltes gràcies per vindre, però sobretot moltes gràcies per la gran curro que fas, que bueno, pues t'has multiplicat i l'equip este, animem a gent que vulgui col·laborar o ajudar també a no sols demanar que acudisques a algun lloc, sinó que a veure com poden ajudar a que siga més fort el moviment. No? Pues moltes gràcies a vosaltres per donar-li visibilitat. Molt bé. Anem amb l'última part de l'agenda SICOM, el 1 de juny a les 7 de la vesprada, tenint la conversa amb Antonio Méndez Rubio, Clic, la poesia, un acto de rebeldia, espacio de libertad. I a les 10, l'actuació musical de Robitango i Tito Tinto, que tindrà lloc al carrer Palma 3 a València. El 2 de juny a les 10 tenim la Fiesta Solidària en favor de Radiotelevisió del Poble, que tindrà lloc a la Granja de Júlia a Paterna. Fins al 3 de juny tenim la Solidaritat Ucraïna Antifeixista, una exposició de David Chinkan. El 4 de juny a les 6 i mitja de la vesprada, la taula redona Periodismo no es terrorismo, que tindrà lloc al Centre Cultural de l'Octubre. I per últim, el 5 de juny a les 6 i mitja, tindrem la conversa Els grups socials prenem la paraula, que tindrà lloc al Saló d'Actes del Centre Cultural d'Octubre. Fins així, l'agenda SICOM. Reprenem així la dinàmica. Avui tenim més gent en l'estudi i el tema este de les càmeres ja tenim audiovisual i tot, és a dir que hemos complicat. Bé, continuem ara en la comissió Ciutat-Port. Bon dia. Tenim a Carmen Romero, bon dia. Hola, bon dia. A Núria Tamarit. Hola. I a Antonio Belenguer Balaguer. Hola. Bueno, lo primer que preguntem a Tutumón és... com se vos ha ocorrit personalment, perquè lo personal és polític, implicar-vos en esta lluita en la comissió Ciutat Port? Digue-vos algun dels elements que vos va dir, això no pot ser, tenim que treballar en esta ciutat, tenim que defensar-la. Com va ser? Jo soc veïna del Grau, específicament, i a banda tinc una vinculació sentimental molt forta en tot el Parc Natural de l'Albufera, que està en perill, directament amenaçat, i per a mi és això el que m'ha motivat principalment. Molt bé. Jo simplement un poc per ràbia, no? Com que estic molt farta de que el negoci ahí d'unes poques persones siga la misèria de la resta, no? Entonces estic un poc simplement per
generar lluita. Nada, yo pues por las noticias de la prensa sobre todo me interesó el tema, me acerqué el año pasado a la manifestación, vi la cantidad de gente y la movilización que había, me interesé más sobre el tema y me impliqué. Bueno, sí que és una qüestió ciutadana. Parlàvem abans en la plaça de Bats que com és possible que un tema tan important i que té en condició a la ciutat i a l'entorn no s'hagi fet, per exemple, un debat públic de que bueno, pues, a més, amagant l'impacte, la declaració d'impacte ambiental, és a dir, bueno, escolta, estudia-se i a veure si interessa o no. Clar, tot això és una passada i vosaltres heu treballat molt des de la comissió, inclús aconseguint sentències jurídiques que l'última, bueno, ara mos contareu en quina situació està, perquè clar, el que li diuen és que, escolta, vostè no se pot dir si decidís sí o no fa falta estudi d'impacte ambiental. Això n'hi ha una normativa i cada vegada més preocupant. Conteu-nos en quina situació està la part jurídica. La situació, bueno, pues és esta, que la pilota ha passat a la teula ara de Ports de l'Estat, però i són ells els que han de decidir, bueno, si la DIA és viable o no, la del 2007, no? Que té esta cosa de que és una declaració d'impacte ambiental totalment obsoleta, no? I que no és realista en el projecte que volen dur a terme, no? Entonces, bueno, esa es un poco la situación. Yo creo que el proyecto, o sea, todo el proceso se caracteriza mucho por esta idea de opacidad, ¿no? O sea, las cosas no están claras, no se fan públicas, ni a todo un conjunt de herramientas para que no isquen a la llum les cosas, ¿no? Y la sociedad tampoco se entere. Entonces, bueno, eso es prou característico y para mí prou clau de por qué hem de combatre todo el proyecto, vamos. La veritat és que altres casos que hi ha hagut de tipus d'impactes des de l'Algarrobico, però per exemple el caso Castor, al final alguns no s'han fet, però clar, les indemnitzacions han sigut milionàries per la deixadesa o per la no fer bé les coses. Com vegeu ara l'ampliació? Perquè clar, una de les excuses és, no, si l'ampliació ja està fet, el dique nord ja està fet, però clar, l'impacte després no està medit, ni el tema dels camions, ni el tema del transport, ni el tema de... I a més tenim una prova que és el que està passant al sud i comentaves tu del tema de l'Albufera, no? Què està passant? O sigui, què tipus d'impacte esteu veient? Bueno, vols parlar tu? No. Jo crec que una cosa prou clau, com comentava Carmen, és el tema de l'Albufera, no? De l'erosió que provoca l'ampliació nord, que fa que pues, totes les platges que queden al sud pues, no sedimenta l'arena, no? Com que altera aquesta corrent de sediments, i això fa que se degrade. Tenim el perill de, no? Que se desfaça la restinga, que és això que separa l'Albufera de la mar, o sigui que això ja és un impacte prou heavy. I després, bueno, tot el que té a veure amb la contaminació de l'aire, de les aigües, és com el resum, no? Uh-huh. Bueno, davant de tot això, avui un dels temes d'insistir-vos en vindre, dins del mogolló d'activitat i preocupació que teniu, és perquè després demà, divendres, estem convocant una manifestació. Conteu-nos de què va la manifestació i, a més, inclús els problemes de censura que ha existit, no? Perquè, bestial, o sea, la publicitat, n'hi ha una gent que pot fer publicitat i altres que no poden fer. Conteu-nos com està la qüestió. El tema de la publicitat, la veritat que ha sigut sorprenent i no. O sigui, en principi s'havia contractat publicitat a l'EMT, s'havia començat a emetre i als tres dies varen comunicar que es rescindia el contracte i que no podia dur-se a terme perquè per qüestions polítiques, perquè no s'acceptaven propostes polítiques, publicitat política, però l'EMT l'any passat sí que havia emès el nostre cartell durant tota la campanya prèvia a la manifestació. I per una altra banda, Promedios, que és l'empresa que du la publicitat del metro de València, que també havíem signat en ells, havíem pagat per a reservar dos jets, que són l'espai on se fiquen els cartells, estava tot preparat, tenien el cartell amb dues setmanes d'antelació, o sea, l'empresa sí que sabia de què anava, però quan faltaven dos dies per a publicitar, ens cridaren per a dir que ells tenien compromisos amb entitats tipus Creu Roja, que si demanaven de sobte espai per a publicitar-se, ells havien de cancel·lar tot el que tingueren per tal de deixar espai. La pregunta va ser si feu això amb el Corte Inglés també, quan... Yeah, yeah.
No? I a més, bueno, un contracte no és paper mullat, un contracte que t'has obligat i que a més crea una repercussió i danys i perjudicis, etc. No, i damunt la producció ja estava pagada, ells s'encarregaven de la producció del cartell, que ja estava pagada i ja hauria d'estar feta, perquè havia d'estar 10 dies previs al començament de la campanya, o sigui que és greu el que... Bueno, l'únic que podem dir és que aprofita per a fer més publicitat la no publicitat, no? Això dir, sí. Que això és una de les coses que ens queda sempre, és dir, lluitar contra les actes dictatorials o els actes de censura política, no? Totalment. Bueno, conteu-nos com està la Mani. Vinga, a veure, el lloc on hi ha que acudir, n'hi ha una crida per a que les entitats també vagin, si pot ser en pancartes, no? Conteu-nos com està l'organització. Nada, pues es el viernes a las 6:30 p.m. en el Puente de las Flores, toda la Alameda. Os esperamos a todos. Hemos intentado hacer la mayor difusión posible. Es muy importante que vayamos mucho. Esta lucha yo creo que hay que ganarla en la calle, como otras muchas luchas, ¿vale? Entonces estáis todos invitados y os esperamos. És el Puent de les Flors, però jo recordo l'altra Mani que bueno, tota l'Albereda estaven abans, sí, i allò era, sí. un esclat de persones, colors, idees i tal, i després la imatge de passant en el Pont de les Flors, que entonces pues era increïble. I toda la calle Colón, y este año tenemos que superarnos. Molt bé, porque encima está el tema de la licitación ahora después de las europeas, y está el tema de la censura, y es que han salido unos temas que yo creo que la gente se tiene que movilizar y tiene que entender que es una barbaridad lo que quieren hacer. Sí que hemos aplegat a distintes associacions i demés, però repetiu-lo, encara la gent pot acudir a algun lloc, a Car Revolta, que és on teniu la seu o se reuniu, a fer pancartes, a distribuir informació. Encara està a temps, perquè la gent que ens estigui escoltant, què se li pot dir, a banda de que acudís, lo principal és que acudisca divendres, dia 31, a les 6:30, al Passeig de l'Albereda, no? A l'altura del Pont de les Flors. Eso es lo más importante. Molt bé. Sí, també, si tenen interès en participar de manera més activa, o sea, la comissió és una organització molt horitzontal i molt aterrada a lo que és el poble, o sea, que si tenen ganes d'implicar-se activament, que tota ajuda és poca, pues tenim xarxes socials, està la web, o sea, que n'hi ha maneres de contactar directament i que, vamos, que tot el món és benvinguda i, per suposat, que vinguin a la Mani. Vinga, comentem-nos ara exactament això que dius, està la web, digueu la web perquè la gent, el nom és molt fàcil, no? noampliacióport.org, però digueu-nos també les xarxes socials, com trobar-vos i què fer, no? Perquè també n'hi ha una sèrie de documents, n'hi ha un manifest contra l'ampliació del port que en la web podeu trobar, digueu-nos com contactar. A Instagram, Comissió València, Ciutat Port. La web www.noampliacióport.org, com bé has dit, i després també, si volen, poden consultar la nostra campanya de goteo, que estem recaudant fons per a lluitar en els tribunals, per a organitzar una mani, etcètera, i seria goteo.org i buscar la campanya que es diu Frenemos la ampliació del puerto de València. Molt bé. Si poseu port en el goteo, apareix, i rasqueu-se la bolxaca, encara que siga un poquet, perquè exacte, des de molt poquet se pot aportar. En este cas, no n'hi ha, o sea, la millor recompensa que n'hi ha és ajudar. Exacte. I com va? Com va la campanya de goteo? Va superbé, estem molt contentes, estem aplegant quasi a l'òptim i encara ens queden uns dies, però necessitem esta última empenta, exacte, per a complir els objectius que... Vos animem a aportar algo i després compartir en xarxes, perquè això també influeix. Jo l'experiència personal és que poses els diners i després poses en les teues xarxes i alguna gent que se l'havia oblidat, que no coneixia, que tal, fa. I, clar, n'hi ha que dir que s'explica molt bé per a què se dediquen els diners, n'hi ha molta transparència, perquè el tema dels judicis són molt cars i el tema de mantindre tota l'estructura, a pesar de que, bueno, n'hi ha un montó de gent voluntària que hi ha activista, perquè més que voluntari, activista en esta qüestió.
Pues res, apleguem així. No sé si voleu afegir algo finalment, una crida per a dir... pensa després, quan te quedes sense platja, què has fet tu, no? Exacte, que és molt important vindre a la Mani perquè no volem hipotecar el nostre futur i el nostre territori no està en venda. Molt bé. Pues moltes gràcies per tota la feina que feu i ajudarem entre tot món com siga perquè bueno, que mos aclarisquen realment perquè està amagat tot, o sigui, que interessos n'hi ha tan amagats que no s'explica clarament els avantatges i els inconvenients, perquè tota decisió té punts. I clar, això m'ho recorda quan ja el tema de la ZAL era un gran benefici per a la ciutat i mireu el que mos ha... Té raó, no hi ha debat i n'hi hauria de... Clar, és que un bon govern, la governança, suposa explicar molt bé les decisions que sempre són estratègiques. N'hi ha coses a favor i coses en contra d'alguna qüestió, però així tot el món que diu que està a favor no explica mai que la situació, a banda de lo que vosaltres heu analitzat, que no sols l'impacte ambiental, sinó que està canviant molt la geopolítica, la necessitat d'un port tan gran que no està al 100%, i a més, bueno, pues, esta implicació que li pregunten a l'Associació de Veïns de Natzaret com ha tractat el port al seu barri, no? Vull dir que és algo increïble, dir, anar a Natzaret i veure que la platja no existís, aquí no hi ha platja, dir, bueno, però això com és possible? Bueno, és que damunt sols afegir que és que n'hi ha alternatives que serien més barates i que no tindrien un impacte ecològic d'aquella manera, o sigui que sí se pot. Jo no res, o sea, afegiré aixina com a resum que per mi és clau recordar que és els interessos d'unes persones molt concretes i són interessos econòmics que no són els interessos de la ciutat, ni generarà treball, ni va a fer que l'economia de la ciutat siga millor, ni és millor per res, ni per l'ambient, ni per la societat, ni per res. Entonces és que els interessos d'aquestes persones no són els de la ciutat i jo crec que per això és per lo que hem d'eixir a manifestar-se, vamos. Pues moltes gràcies i mos veurem tots en divendres. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Bé, continuem. Avui no tenim píndola, com hem anunciat, però ara Juncal mos va fer així una espècie d'entrevista a mi mateix i Manolo, que ara no le veig en el control, està acomiadant-se, sobre l'acte de Els grups socials prenem la paraula. Hola. Bé, comencem. Vinga. Canviem ara... les tornes i... Molt bé. I bé, què és això de que els grups socials prenem prenem la paraula? Bé, lo que hem fet és que ha sigut una experiència molt rica i interessant des de setembre del 2022, que vam començar esta col·laboració de Asicom i Radio Clara. Vam plantejar un programa, en aquell moment, amb una xicoteta ajuda econòmica de l'Ajuntament per govern obert i transparència. Van fer una sèrie de programes parlant de justament de transparència, govern obert, etc. Però ja vam posar en marxa un projecte que se diu el Qui és qui, que se tracta de donar visibilitat a les persones que se preocupen i ocupen per millorar la societat. Així, xuant, ja estem en més de 150 entrevistes, moltes d'elles gràcies a la teua treball d'edició, i Manolo, incorpora també a l'entrevista. Així tens una cadira per a passar del control a la realitat. Bé, esta experiència que vam començar xuant entre Asicom i Radio Clara mos ha possibilitat pues, donar molta visibilitat a gent. Per exemple, mos dona molt de goig i preocupació i tristesa a la vega que algunes de les persones que han vingut diuen, és la primera vega alguns portem 12 anys fent el que feien, que algun mitjà de comunicació mos crida, no? Això no és normal en aquesta societat. Des de Asicom venim treballant fa molts anys el tema del dret d'accés, que és un dret constitucional. L'article 23 de la Constitució diu que els grups socials i polítics, els polítics ja ho tenen bé, tindran accés als mitjans de comunicació públics. Estem parlant de fa 45 anys. Això no s'ha fet encara. I per tant, estem treballant molt perquè la dieta mediàtica, que és el que treballem, millorar la dieta mediàtica de la ciutadania, que és el que ens alimentem, necessita també productes no tòxics, no sols pa i circ, sinó que necessita de les persones que dediquen diàriament, com estem veient avui mateix, a millorar la societat. I per tant,
Això no apareix en els mitjans, sols apareix les bronques, sols apareix el cas, els successos, i, o les grans problemàtiques internacionals d'aquella manera també, perquè, per exemple, l'altre dia parlàvem, Àfrica no se sap quasi res. Així, hem tingut tan molta gent africana que és, no és un país Àfrica, és un gran continent. No? Per tant, defensem, per això el títol, els grups socials prenem la paraula. I una de les coses que anem a fer, a les 6:30, el dia 5, teniu que entrar en la web de SICOM i fer reservar el lloc, perquè n'hi ha un aforament limitat de 101 cadires, però n'hi ha que dir que han passat més de 300 persones per els micròfons i les càmeres, inclús, de Radio Clara, que així s'han modernitzat molt. Han evolucionat. I, bueno, Manolo avui està ahí, cara, que normalment no apareix en la càmera, però, bueno, així no, Manolo és el que està... Això és un segret. Venia a manejar la càmera i m'ho fe quedar-me. Bueno, pues gràcies a Manolo, l'equip de Radio Clara, pues, constantment s'està donant una veu diferent. N'hi ha que dir, també, que en Espanya és molt irregular el que passa respecte a altres països democràtics. És a dir, el que seria el tercer sector, no el públic o privat, sinó el sector comunitari o de ràdios lliures o mitjans lliures o televisions lliures, apenes existeix. Estem gràcies a que una lluita d'aquest equip que va ser de l'única legalitzada en el País Valencià. Ara n'hi ha un altre procés, a veure si se legalitzen altres, però això és una veu diferent a l'interès econòmic i una veu diferent a l'interès a vegades públic que està, no és independent, com estem veient en el projecte de llei del PP Vox sobre la Corporació Valenciana. Aleshores, què anem a veure o escoltar en la conversa? Molt bé. El que anem a fer en aquesta jornada, per una banda anem a passar un breu audiovisual, en el qual tu estàs implicada, sobre algunes de les imatges de la gent que ha passat per el programa. Això és una de les coses. Això serà si li passes els vídeos. Si li passes el vídeo no se t'oblida. També, una altra qüestió que anem a fer, esperem que Radio Clara pugui estar, avui estan en un tema per aquí, podia vindre, explicar què és això de Radio Clara i com funciona i demés. No? També presentem dos o tres novetats. Una és el qui és qui. Hem creat una base de dades amb tota la gent que ha passat, en la qual se podrà buscar per el nom de l'organització i veure el seu vídeo de presentació. La qual cosa no és poca cosa, perquè això és el projecte que van presentar a la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, que mira si té mitjans, i no està fet. En el registre d'entitats de la Generalitat Valenciana no pots consultar. Entonces, si tu eres un ciutadà o ciutadana de peu i vols ser treballar per la migració, l'animalista, per l'habitatge públic, per l'economia, la justícia social, no saps on dirigir-te. És a dir, l'administració està impedint que pugues conèixer en qui podries ajuntar-te per a fer això. Inclús el moviment veïnal a vegades no és conegut per als propis veïns. Per tant, el qui és qui és una qüestió molt tímida, perquè la fem com la fem, en un voluntariat i demés, però anem a presentar i en la web de ASICOM ja tenim treballant a gent per a poder-lo fer. Gràcies també, pues, a tu, a Domingo, a tota la gent que ha passat per el programa. Un altre tema que plantegem, bueno, ahir també parlarem d'alguna altra experiència, per exemple, com la de gent de Somos Super, que no poden estar la Fundació Horta Sud, però en aquest moment Somos Super té 4.180 entitats donades d'alta. El que passa que és estàtica perquè tampoc tenen mitjans. Entonces, a veure com poden confluir aquests projectes. N'hi ha que dir que una altra part anem a plantejar el tema de l'agenda ciutadana. Una agenda ciutadana que la fem com podem, però moltes vegades no aplega com aplega, com hauria plegar. Com és possible que no hi hagi algun mitjà o la pròpia Corporació Valenciana com a servei públic com puga configurar una agenda ciutadana d'activitats on la gent pugui acudir. O sigui, se dedica molta pasta al turisme i, en canvi, a la gent de lo que faci no se coneix. No? I l'altra qüestió és que també anem a fer una reflexió sobre la situació de feblesa que tenen les pròpies entitats, perquè, com tu has vist també, fem un vídeo, que és un curro després, editat i demés, però moltes entitats inclús no el fan circular, tenen unes visibilitats mínimes, con lo cual se les està donant una eina i tot això veure com pot haver un treball conjunt de funcionament. No? L'altra qüestió és, parlarem també del dret d'accés
i en concret tenim compromès alguna gent que esperem que vinga. Bueno, presentarem les píndoles també. En concret, el Consell València de Cultura va fer un informe sobre el dret d'accés i tindrem Anna Noguera explicant, com a portaveu d'esta comissió, explicant per què és precís el dret d'accés. I l'últim és que la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació ha aprovat provisionalment un reglament al qual, així com i juntant amb molta gent, hem fet al·legacions i hem presentat un document alternatiu. Esto ve ja d'un treball del Consell de la Ciutadania. Malauradament, PP i Vox volen derogar tots els reglaments, en la qual cosa, bueno, pues mos hem de donar pressa perquè s'aprove el reglament i a la vegada pues, que siga una plataforma d'exigir este dret, inclús anant als mitjans que té l'Estat de Dret, el Consell València de l'Audiovisual, el síndic del Greuges, el Defensor del Pueblo o inclús el Tribunal Constitucional, perquè fa 45 anys que mos han deixat sense veu d'una forma sistemàtica. I no sé, Manolo lo tenim així, que Manolo dia a dia dona veu a tota la gent que no te veu normalment. Què experiència veus tu, Manolo? No, la experiència, el que estaves explicant del silenciament de la societat, bé, això va ser un dels motius pels quals la gent que va crear Ràdio Clara ja pel 82 ja ficava en marxa, ja veia com hi havia diversos temes i col·lectius que no tenien aquest espai als mitjans. I si anem parlant de feblesa de moviment social, doncs sí, lamentablement moltes vegades no existeix, però és un bucle, no? Si no se li dona veu, la gent no... Quants anys complís ara Ràdio Clara? Ràdio Clara ha complit 42 anys d'emissions. Quasi res. És el temps que dugueren abans de preparació, o sigui que ahí estem i aguantant com podem. D'alguna forma, les grups socials, prenem la paraula, és un cert homenatge també a Ràdio Clara, en aquest sentit. Sí, no? Perquè, com diguem així, més que donar veu, que estaves utilitzant aquest concepte, el que fem nosaltres és ficar-li el micro, perquè diguem sempre que veu els moviments socials tenen. El que falta és que tinguin aquest micro i aquest altaveu, no?, perquè la gent puga escoltar-los. No? Sí, de fet, el cartell porta en la mà un altaveu, no? Perquè vosaltres el que feu és donar altaveu a la veu que ja existís. Pues bueno, vos esperem a tothom. Difoneu també a la gent que n'hi ha. Ja n'hi ha que dir que vam més començar la difusió ahir i ja n'hi ha més de 20 persones inscrites este matí, la qual cosa vol dir que fa falta agregadors, espai d'agregació, com estàvem dient abans. I com s'afegeixen? Com s'afegeixen? Mira, entreu a la pàgina web de Sicom, teniu ahí, i també teniu un tema bit.ly que és prenem-la-paraula. És un curt, però el posarem en el vídeo baix d'ací. I hi ha un QR per ahí també circulant. I un QR, i entreu en la pàgina web de Sicom que està directament. O sigui, que veureu el cartell, el grup socials, prenem la paraula i, bueno, esperem que sigui un èxit i també vingueu en propostes, perquè no volem una jornada. O sigui, sempre fem un tema... Suposo que no serà unidireccional. No? Clar, el que volem és explicar algunes coses que molta gent no sap, però també com ha sigut l'experiència de passar per la ràdio, de passar per la tele, esta, perquè parlem de Ràdio Clara, però és radiotelevisió, perquè ja, con el streaming del Facebook, vull dir que és important. I sobretot també una consciència. Igual que la política, si no la fas, te la faran, en la comunicació també hem de fer. És a dir, rebotar o difondre coses que t'apleguen, que les estàs d'acord i que no apleguen per el canal oficial, és importantíssim, perquè això és una força imparable, no? I això, malauradament, no sé si per l'edat de la majoria part d'activistes o què, no està funcionant. A mi vam fer esta setmana un debat sobre la fachosfera i és bestial com alguns youtubers, o per exemple el senyor Federico Jiménez Santos, clar, con molta pasta, s'ha convertit en la cinquena ràdio generalista espanyola en quant a audiència, no? Pasta Punta Pala, Castilla León... Ara s'està enfadant en alguns youtubers perquè pareix que li mengen un poc de mercat. No? Efectivament, però, efectivament. Bueno, pues res més, és això. Sí, i aprofitem això per acomiadar-nos de moment. Vull fer una crida, perquè si no el fem nosaltres no mos el faran. Si els que mos esteu escoltant
alguna gent vol dedicar-se un poquet voluntàriament, activistament, a fer el programa València Clara i Transparent, mos fa falta ajuda perquè, bueno, pues la gent que estava estudiant acaba, té que exàmens també i no poden dedicar-se i, clar, esto és un projecte d'equip, si no, no té sentit. Si no hi ha equip, no hi ha res. Bueno, i pel que estaves dient i estàvem parlant abans dels moviments socials, pel mateix que estàs dient, més o menys, que estos moviments socials, que estos col·lectius, que aquestes organitzacions, que així tenen uns micròfons, que poden fer el seu propi programa. Alguns d'estos col·lectius que comentaven que han passat per així per València Clara i Transparent també s'han llançat ja amb els seus projectes i tenen els seus propis programes també. Que... Animeu-se que bueno, pues és un altaveu important i a més la unió fa la força, no? Perquè també això garantís que puga funcionar també a Radio Clara, pues, con continguts variats i diversos. Sí, perquè per les institucions no serà. Molt bé. Bueno, adeu i fins pronte. Salut. Adeu.